El govern espanyol mobilitzarà 12.000 milions d'euros. Són medidas excepcionales para proteger hoy nuestra salud y al mismo tiempo poder actuar con eficacia y con determinación y así paliar en lo posible los efectos económicos y sociales de esta emergencia sanitaria que ya desgraciadamente estamos sufriendo. Les mesures de Pedro Sánchez podrien beneficiar fins a 250.000 hipotecats de les Illes Balears. La moratòria anunciada aquest dimarts permetria ajornar el pagament de les hipoteques per al primer habitatge a aquelles persones que hagin vist reduïts els seus ingressos o estiguin en situació d'atur a causa del coronavirus. S'agilitzarà el procés perquè les empreses puguin implementar els expedients de regulació temporal d'ocupació i pel que fa als treballadors, amb aquesta mesura podran cobrar la prestació d'atur tot i que no hagin cotitzat el temps suficient. Encara sense xifra concreta, el sindicat UGT estima que el conjunt de l'Estat els ERTOs afectaran 1 milió de treballadors i que les Balears es comptaran per milers a causa del gran volum de treballadors que tenen les companyies hoteleres. Recomendar a les empreses que no se vuelvan locos, que vamos a ver todos de ERTES, que a los fijos discontinuos, que en esta comunidad son lo mayoritario que tenemos aquí en la isla, se les haga el llamamiento primero y después se pasen a los ERTES. Ahora vienen los eventuales. En los eventuales vamos a pedir que se les meta también, que no pierdan nada, que puedan acogerse las ayudas. I així entre tots paliem tota la situació que s'ha creat en aquest país. La presidenta de la Federació Empresarial Hotelera de Mallorca, Maria Frontera, assegura que aquesta mesura equipararà el sector a la resta d'empreses, que sí varen ser incloses al decret de l'estat d'alarma. No hay que olvidar que el acompañamiento hacia las empresas es también muy necesario en el tiempo para que cuando se reactive de nuevo el mercado y todo vuelva a la normalidad podamos relanzar el empleo. Creemos que es urgente que estas medidas se complementen y se implementen cuanto antes para que puedan tenerlas a su disposición todas las empresas. Me refiero a empresas grandes, pequeñas, medianas y autónomos, que son el colectivo empresarial más vulnerable. La lluita per frenar el Covid-19 també preveu la recerca d'una vacuna. El decret presentat per Pedro Sánchez s'inclou una partida de 30 milions d'euros que es destinarà al Consell Superior d'Investigacions Científiques i a l'Institut de Salut Carlos III de Madrid. Una altra de les partides prevista en aquest decret serà la injecció de 600 milions d'euros al finançament de les prestacions bàsiques dels serveis socials de les comunitats autònomes i també de les entitats locals.